I els pressupostos generals de l'Estat han superat el primer tràmit per a la seva aprovació. Quedan rechazadas las enmiendas al proyecto de ley de presupuestos generales del Estado. El Grup Popular aplaudeix el ministre d'Hisenda després que s'han rebutjat les 6 esmenes a la totalitat presentades en contra amb només 2 vots de diferència. Ara s'obre el període de debat de les esmenes parcials que culminarà el 24 de maig. Demà finalitza el termini per presentar-les. El Partit Nacionalista Basc insisteix que no donarà suport als comptes si l'article 155 continua en vigor a Catalunya.